tant, per la nostra part, donar-vos ja la benvinguda oficial a tots. Com sempre, agrair-vos la confiança, l'interès i la disponibilitat dels que ens acompanyeu avui dijous en aquesta formació sobre màrqueting de continguts en l'àmbit cultural. Sabem que el procés de digitalització de les empreses s'ha vist enormement impulsat i a les agendes, a més, hi tenim nombrosos webinars, videoconferències, així que tenim una hora i mitja de formació per davant, que esperem que sigui profitosa. Vosaltres us heu estat presentant a través del chat des de diferents punts de la província de Girona i per extensió de Catalunya. Ara és el nostre torn. En el meu cas, soc la Dúnia, responsable de formació i online, i en nom del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, donar-vos la benvinguda a aquest webinar englobat dins el programa formatiu Turisme 360 graus, que, com bé sabeu, impulsem amb l'objectiu principal de recolzar-vos, fomentar la formació contínua del sector turístic i millorar-ne la competitivitat. Especialment en aquests moments tan complexos, sense precedents, volem acompanyar-vos i fomentar aquesta formació contínua que hem adaptat a la distància com a espai d'intercanvi d'idees i coneixements per mantenir-nos actius i al màxim de preparats per entrar a l'anomenada nova normalitat, ara que ja estem a la fase 1. Sabem que implica molts reptes com a societat i en concret el sector turístic cultural també hem de poder transformar-los en oportunitats, readaptar els nostres negocis i sortir enfortits. En aquesta línia, avui ens centrarem en com aprofitar el potencial del màrqueting de continguts per a crear comunitat digital, generar trànsit i vendre les experiències i serveis de turisme cultural. Per dur-ho a terme, comptem amb l'Alba Espejo, formadora, tutora i consultora en màrqueting digital en diversos programes i universitats. I ara ja sí, sense més dilacions, començarem la sessió on la dinàmica no varia de totes les sessions anteriors. Així que, com sempre, els que ens seguiu des de Zoom, mantindrem els micròfons dels assistents tancats, així evitem sorolls externs. I per intervenir, al final obrirem el torn de preguntes, les podreu formular a través del chat o bé aixecant la mà i us obrirem el micro. Comentar-vos que també la sessió l'estem emetent en directe a través del nostre canal de YouTube Costa Brava Pirineu i la gravació estarà disponible perquè la pugueu recuperar també en posterioritat. I ara sí, cedeixo primer la paraula a la Laura Moreno, Product Manager del Club Cultura i Identitat, i aquí hem treballat aquesta sessió per poder donar resposta a les vostres necessitats. Moltes gràcies per acompanyar-nos i a formar-nos. Moltes gràcies, Dúnia. Bueno, també, primer de tot, agrair a tota l'audiència que tenim, que ens van seguint amb aquestes formacions específiques del producte de cultura dintre del Club de Turisme Cultural que gestionem des del Patronat. Aquesta és una de les altres necessitats que els associats han identificat pel que fa a temes de formació. I juntament amb l'Alba, no, veurem la importància que té doncs, començar a crear una mica de comunitats, una mica de grup, començar a gestionar els continguts específics, no, per un públic cultural i turístic. I realment ens ajudarà a acabar de programar i acabar d'organitzar una mica les programacions de les nostres xarxes en funció dels esdeveniments, en funció dels diferents moments especials o específics que puguin tenir lloc durant els propers mesos. No? És molt interessant, no, que tinguem identificades les necessitats digitals, no, els consums i el que busca el turisme cultural de cara a poder preparar i crear els nostres continguts. Llavors, ja sigui des dels museus, no, que realment treballen amb els seus gestors de xarxes socials o amb les empreses de serveis culturals, no, que també les solen gestionar ells, això ens ajudarà, pues, a tenir eines i a començar a tenir continguts de cara als nostres consumidors més específics. Per tant, segur que és una molt bona oportunitat per continuar aprenent a nivell online i en el marc del turisme cultural i endavant, Alba, com vulguis. Moltes gràcies. Gràcies, Laura. I gràcies, Dúnia, també. I bueno, gràcies al Patronat de Turisme Costa Brava per convidar-me. No? És un plaer, estic molt contenta d'estar avui aquí amb vosaltres. Bé, desitjar-vos un bon dia a tots. Espero que estigueu molt bé, val? Malgrat que bueno, estem confinats, ja cada vegada queden menys, no?, per sortir i tornar una miqueta a la nostra vida normal. Espero que, ja us dic, no?, que estigueu molt bé i que la vostra família també. I ara, si us sembla, val?, passo a compartir la presentació. Bé, de fet, el que faré és compartir pantalla. D'acord? Ai, aviam. Espera. Espereu un segon. Aquí, un moment. Dúnia o Laura, sisplau, si em podeu donar permís per compartir pantalla? Perquè no... Ara, la Dúnia. Sí, sí. No, en principi sí. Tens permís, per compartir, sí? Sense problemes, sí.
M'està dient, el anfitrió inhabilitó la funció de compartir les pantalles de los participantes. Ui, espera. Tots els altres dies hem compartit. Ja, bueno. No, és que no m'apareix, eh? No. Ok, no m'ha deixat. Bueno, en tot cas, si no... Sí. Si no te cedeixo... Val. Espera't, eh? Canvio... Sí. Vale, hi ha ara? Ara sí. Ara sí. Val, ara ja... Ja sí. Ho veiem. Val, sí. Fantàstic. Genial, gràcies. Molt bé. Bueno, com us deia, no? Ara estàvem aquí, he obert la presentació la tindreu, d'acord, també. I, bueno, si us sembla, comencem, us explico una mica, la Dunia m'ha presentat, però bueno, per ubicar-vos també, formo part de l'equip de Quadrant Alfa, d'acord, que tots coneixeu a la Montse Penyarroya. Ja fa més de 6 anys que tinc la sort de treballar amb la Montse Penyarroya i amb l'Helena Casas, la meva companya, també l'Helena, d'acord? I bueno, perquè m'ho ubiqueu una miqueta, nosaltres treballem molt amb empreses del sector turístic i des de ja fa, ja us dic, no? Aquests darrers anys, doncs, precisament centrats en tot el tema de turisme cultural. I bé, doncs, comencem a treballar una miqueta... en entendre, en posar context en què és el content marketing, no? De què ens servirà, una miqueta anar veient el que veurem i entendre això, no? Com ens pot ajudar i per què és interessant, d'acord? Treballar el content marketing. També anirem veient qui és el nostre turista cultural, és a dir, quines són les seves necessitats, què és el que demana, què és el que el motiva, no? Què l'inspira, perquè així d'aquesta manera podem anar enfocant aquests continguts que seran d'utilitat, d'acord, per aquest viatger. Veurem també i parlarem del viatge del client, sí? D'aquell recorregut que seguirà el client al llarg del procés de cerca, de planificació, d'acord, de reserva d'una activitat turística cultural o un viatge. Vale? Anirem revisant i anirem pensant aquests continguts per aquests moments clau. Pensarem també com, no? De fet, la part interessant és aquesta, no? Que anirem veient aquest viatge del client i anirem plantejant diferents tipus de continguts que siguin rellevants per aquests moments clau, no? Del viatge del client. Anirem veient bones pràctiques. Ja us dic, jo us he proposat algunes bones pràctiques, d'algunes entraré també al cercador i anirem veient i anirem trobant coses que seran aplicables, no? en aquests casos, no? També, com al final de la sessió, destinarem una part a un torn de preguntes. Si teniu algun cas específic o alguna bona pràctica a compartir, encantada de posar-ho en comú, d'acord? I el que anirem veient seran això, no? Seran aquestes recomanacions també per crear, i no només crear, planificar, no? Establir al final una estratègia marcada en el temps per crear aquest contingut i donar-lo a conèixer. Doncs bé, això és una miqueta, són els punts clau que anirem veient a la sessió i ara ja entro en matèria, anem a parlar de què és el content marketing. Sempre m'agrada fer una introducció, d'acord? Aquí veieu que he posat el museu Dalí de Figueres, aquesta foto és meva. No he escollit pas per res, no? Bàsicament perquè he pensat, bueno, la darrera foto, quan vaig tenir l'oportunitat de voltar per Figueres, val? Doncs bé, aquí he aprofitat i us he posat una foto, val? I bé, doncs bueno, anirem avançant. Una miqueta la idea és aquesta, posar en context què és el content marketing. Bé, el content marketing no deixa de ser una tàctica del màrqueting digital per connectar amb el nostre públic objectiu amb continguts que poden servir d'inspiració i aportar valor i utilitat, no? En els nostres públics per mirar de crear aquest vincle i atraure'l, no? D'una manera natural al nostre lloc web, a les nostres xarxes socials i mirar d'establir aquest vincle. Per tant, nosaltres el que haurem de fer és això, no? Veure com gràcies al content marketing podem connectar d'una manera autèntica amb aquests viatgers.
¿vale? Veuré que parlo de viatgers i no tant de turistes. Sé que la definició és no deixar de ser turista, però sempre m'agrada mirar d'enfocar-ho des del punt de vista del nostre públic, no? Però, bueno, es consideren viatgers? Doncs, bueno, tenim aquests viatgers i anem a pensar una miqueta, no? Què és el que necessiten, perquè ara més que mai, és una mica el que us poso aquí, és temps d'ajudar, de crear aquest contingut que serà d'utilitat, d'acord? Més que mai, ara és quan necessitem més informació, val? Serà d'utilitat i a més ens ajudarà a inspirar, val? Aquest viatger perquè ens segueixi, perquè ens tingui, no? El que en diem el top of mind, ens tingui la seva ment. Doncs, bueno, ara penso que és el moment d'aprofitar, no? Ja que en certa manera ja per desgràcia, no? Hem afluixat amb determinades activitats, amb el dia a dia, ha canviat una miqueta, penso que ara val la pena treballar aquests continguts, fer aquesta feina de planificació per mirar de treballar aquestes connexions, no? A nivell de coneixement. Per tant, bueno, mirem, no?, d'enfocar-ho, pensant sobretot en el que us deia, no?, les seves necessitats, què és el que busca, què és el que busca internet, no?, al final. Tots tenim ganes de viatjar i aprendre, perquè de fet parlarem molt, no?, d'aquesta part d'aprenentatge, els viatges no deixen de tenir no?, aquest enriquiment. Mirem de treballar-ho, mirem de donar-ho a conèixer, no?, sobretot a nivell de turisme cultural. Per tant, nosaltres el que farem, i a mi m'agrada l'enfocament de content marketing a nivell, no?, aquest, no?, de pensem i creem històries que publicarem als nostres canals, serà la web, serà les xarxes socials, per connectar emocionalment, no?, amb aquests viatgers. De fet, aquesta imatge que us deixo aquí, de Besalú, sí?, ja teniu l'enllaç, veureu que totes les imatges o totes les referències us vaig deixar en l'enllaç perquè així el dia, doncs, bueno, quan pugueu revisar la presentació, tingueu accés ben ràpid, d'acord, a tota aquesta informació. Doncs bé, és una miqueta els punts, no?, d'entendre, posar en context, que és el content marketing, i per què val la pena invertir ara temps, no? I hem vist que ara més que mai necessitem informació, necessitem saber, no?, què trobarem quan viatgem, si és que hem de viatjar o com ara que hem de planificar, comencem a planificar aquests viatges, aquestes vacances, no? Ara més que mai, no? Val la pena. A part de només per això, pel context, no? Ara mateix necessitem aquesta informació, però realment anem a pensar, el content marketing ens aporta un valor afegit, val? Al final, hem de donar resposta amb continguts a internet, no? a aquestes necessitats, a aquestes experiències que busquem, a idees que poden sorgir o necessitats, problemes, ¿vale?, per influir d'una forma positiva en la percepció dels turistes, no? Precisament, al final, el content marketing és tan important i després ja anirem entrant, però no, al final també es tracta no només crear contingut per crear contingut, no?, sinó de ser una mica estrategues, no?, de pensar què és el que necessiten, quins són els tipus de productes o serveis que nosaltres estem oferint i com podem connectar amb aquestes necessitats. I també parlarem una miqueta de posicionament a internet, com connectar, com ser estrategues amb aquest contingut per fer-lo créixer, no?, de la manera més útil per nosaltres també. Vale? És el que anirem veient. També, per què val la pena treballar el content marketing? És una mica per donar-nos a conèixer, però d'una forma autèntica. Al final, amb el content marketing, aquests continguts que anirem treballant als diferents canals, bueno, transmetem, no?, humanitzem també les marques, no?, els destins. O sigui, qui hi ha darrere, què s'explica, quines són les vivències, quina és la història, no?, del turista cultural. El perfil de turista cultural som hàbits de coneixement, som hàbits d'històries, busquem aprendre, no?, doncs ho hem de posar fàcil, no?, hem de transmetre aquest contingut, perquè a més és el que us poso aquí, no?, nosaltres som els experts i si no generem contingut explicant allò que viurem, bueno, serà difícil poder connectar d'una forma autèntica, però a més també serà difícil transmetre la confiança, no? Per exemple, fa uns dies treballàvem amb un grup també de professionals del sector turístic, precisament, i eren molt joves, no? Pues estem parlant de diferents generació, pues, no? De les diferents generacions. Sabeu que, i ara en parlarem, no? Del perfil del turista cultural, però el turista cultural pot estar, tenim els millennials, no? Però fins al sènior, pues, bueno,
agafa aquestes generacions, però ja ara us parlo de la generació Z, no? De la que està, bueno, la que ve després dels millennials, no? Que som aquests que estem al voltant de l'any 1981, 1993, 94, val? Els que venen després d'aquesta generació, que era precisament era un grup de professionals del sector turístic, em deien, diu, clar, és que nosaltres confiem molt, no? Confiem molt en els resultats del cercador. Val? Perquè precisament parlàvem, no, el blog és quelcom que pot quedar, que ja està una mica obsolet. I dèiem, bueno, obsolet, però m'estàs dient a la vegada també que confies molt, no? Amb els continguts que trobes ben posicionats quan fas una cerca i quan estàs buscant un viatge. Per tant, els blogs que ara tenen vida, no? I són interessants i podem treballar els continguts. I realment, les noves generacions, i també, no? les que estan per sobre ells, els millennials, els generació I, tots els, al final confiem molt en els resultats del cercador. Doncs anem a generar aquest contingut, no? Per treballar aquesta part, no? de confiança. O sigui, confiem en algú que és capaç de generar aquest contingut i de posicionar-lo en el cercador. Doncs és una mica el que anirem veient, també és interessant. Vale? Doncs bé, per què també treballar el content marketing? Perquè ens ofereix un munt de possibilitats i hi ha diferents formats. ¿Vale? Nosaltres doncs, parlarem de la web, però també es poden treballar editorials, no? Revistes, a través del mail marketing, que ja seria una tècnica, no? Una estratègia també més específica, una tàctica a seguir. Però bueno, també podem generar contingut a través de bueno, a la nostra web i després donar-lo a conèixer a través del correu electrònic. Altres accions, evidentment les xarxes socials, no? L'altre dia amb l'Helena, la meva companya, veu treballar, si hi veu assistir, coneixeu, no? Doncs tot el tema dels stories, el contingut a Instagram, doncs bé, també és interessant, no?, plantejar-ho i anirem veient una miqueta aquestes estratègies, com enfocar-ho per crear un bon pla de continguts, vale? Doncs bé, aquest és l'enfocament, per això és tan important el content marketing també, no? Una miqueta com us deia abans, no? Al final, avui en dia, no? I abans que us parlava d'aquestes noves generacions que hi ha cert rebuig al tema de la publicitat, no ens agrada que ens facin spam, doncs ara més que mai és el moment, no? De construir relacions, no? Al final el content marketing és una tècnica d'inbound marketing, de marketing d'atracció, no? No de fer el push en publicitat, sinó que d'una forma natural amb el contingut que nosaltres difonem en aquests diferents canals, la gent confia en nosaltres i ens tindrà com a referent, no? Per contractar un viatge, per visitar una ciutat, perquè coneix la història, s'ha sentit atret, per anar a aquell concert, per anar a aquella obra de teatre. Bé, és una mica de la gent volem saber, no? Una miqueta el que viurem, aquestes experiències, ens farem aquest pla i hem de generar aquest contingut per captar, no? D'una forma natural a aquests turistes o viatgers, no? Doncs bé, això és superimportant també i a més també aquí juguem un avantatge i és que avui en dia vosaltres sabeu que no has viatjat si no l'has compartit, no? Si no has compartit aquell viatge, si no has compartit aquella foto amb els amics, no? Al final a tots ens agrada, no? Ens agrada compartir què fem amb els amics, quan hem viatjat, aquella foto ideal, no? No? El que diuen una mica el postureo viatger. Bueno, postureo o no, no? És una forma també de crear aquesta història, de connectar i mirarem nosaltres també de treure avantatge de tot això, no? De treure aquests viatgers i de guanyar i treballar aquest contingut que hem guanyat. D'acord? Anirem veient també. I per què també un altre motiu de pes per treballar el content marketing, una miqueta la Laura ho apuntava també, i és que tot el content marketing que nosaltres, o tots els continguts que nosaltres generem, això al final és medible, o sigui, ho podem mesurar, val? Ho podem mesurar amb l'analítica web, ho podem mesurar amb l'analítica a les xarxes socials. Anirem una miqueta revisant també aquests punts, quan serà el moment de revisar i per què serà tan interessant, no? Revisar aquestes dades, no? D'aquest contingut que s'està generant als nostres canals. Doncs bé, mirarem de revisar-lo també per optimitzar-lo, no? Per veure quin és el contingut que funciona més. Potser hem d'anar per aquesta banda, invertir temps, no? En crear el contingut que més agrada, nosaltres ho detectarem. Al final, aquestes accions, o sigui,
totes les accions a nivell de màrqueting han de ser mesurables, a nivell de content igual, no? Són coses que anirem mesurant. Doncs bé, ja hem vist hem fet una mica d'intro, no? De què és el que buscarem, no? Per què treballar el content marketing. I ara anem a veure, i aquí us plantejo, no? Aquesta pregunta, qui és el vostre turista cultural? Val? Qui és no tant el públic objectiu, vale? Sinó anar una miqueta més enllà i entrar a conèixer què motiva i inspira aquest turista cultural. Doncs anem a posar-ho una miqueta en comú i anem a parlar de les persones. Persones, entès aquí, us ho poso en cursiva perquè no deixa de ser una paraula anglosaxona, no? Que fem aquesta definició de persones, no? A nivell de màrqueting. Què són les persones? Bé, doncs les persones, enfocades en el context del content marketing, són aquell perfil fictici, no? Un personatge ideal que nosaltres creem per, diguem, concretar aquestes necessitats, val? Dels diferents perfils que nosaltres detectem en el nostre públic objectiu. És a dir, dins del nostre públic objectiu, doncs, tindrem persones de tal a tal edat, no? Una mica, com us comentava abans, tindrem els millennials, tindrem els seniors, tindrem diferents perfils d'edat, amb diferents dades sociodemogràfiques, d'on venen, etcètera. Val? Però això és, és una definició del públic objectiu. Treballar les persones és treballar aquest personatge, us ho poso aquí, no? Aquest personatge fictici, val? On anirem detallant interessos, comportament, expectatives, val? Fins i tot pors que pot tenir quan viatja. I al final, veieu aquí que us poso un exemple, val? D'una persona que he creat, en aquest cas, la Carla, val? Edat, no? Entre 25 i 34 anys, nivell d'educació, xarxes socials, on treballa, sí? Veieu, és soltera, li agrada sortir amb els amics, conèixer nous restaurants, objectius quan viatja, li agrada conèixer jocs que queden fora del circuit habitual, vol viure experiències culturals i enriquidores, on busca la informació. Aquest apartat és molt interessant, no? Per conèixer després els canals, no? que farà servir. Quin és el seu procés quan planifica un viatge? Val? Una miqueta també per conèixer, no? Quins són els punts forts o quins són els problemes que es podrà trobar. Nosaltres com els podem solucionar? Per exemple, no ho sé, imagineu, la Carla viu a Barcelona, però imagineu que viu a, no sé, a Londres, no? I vol venir, ve a Barcelona i vol viatjar a algun altre indret de Girona. Bé, potser algun dels problemes és com hi arribo allà, haig de llogar. Bé, bueno, al final és aquest enfocament de plantejar-nos aquestes, no, necessitats, aquests moments que podran, no, podrà trobar-s'hi, no, ella en el seu viatge. Al final, és molt interessant anar dibuixant aquestes persones. Jo us he deixat aquí un enllaç de HubSpot. Imagino que si no el coneixeu, HubSpot, li podeu fer una allada. És una plataforma molt potent. De fet, són precursors, o sigui, són dels primers en treballar tot el tema del content marketing. D'acord? Doncs bé, aquí us deixo un enllaç, més que res perquè feu una ullada també i perquè tenen aquesta funcionalitat que és molt interessant, que et permet crear les teves persones, no? Aquest perfil, aquest personatge fictici. Aquest està treballat amb HubSpot, el podeu fer vosaltres mateixos, com vulgueu. La part interessant de treballar les persones, de crear aquests perfils, aquests personatges, no? És que al final és un recurs molt, molt, molt útil per humanitzar el teu públic objectiu. Val? Per tenir la Carla, el Josep, no? La Maria i en Pau. Val? Tindríem aquests perfils. I d'aquesta forma sabem, no? Què voldrà cadascun d'aquests perfils. Bé, la meva recomanació és molt interessant treballar-ho. Surten moltes coses, moltes idees quan fas aquest exercici i, sobretot, que sempre ho mantingueu actualitzat, perquè ja veieu que les necessitats amb el temps canvien. Ara, probablement aquest personatge té evidentment unes preocupacions, no? A nivell de puc viatjar amb el Covid, quines són, sí, puc anar a un càmping, què puc fer, no? Podré anar aquest estiu? Penseu, no? En mantenir-ho actualitzat en funció una miqueta també del context, sí?
Doncs bé, aquí us he plantejat, no?, treballar la part de les persones a nivell de màrqueting, perquè és molt important tenir-ho definit per després poder focar, pensar continguts concrets per cadascuna d'aquestes persones. I ara aquí faig el salt i entro més detall, no?, amb algunes recomanacions per treballar aquest turista cultural. Vosaltres també el coneixeu i sabeu que probablement respon, no?, a aquests punts, però penso que val la pena destacar-ho. Aquí us he deixat també algunes imatges. Aquest l'he trobat, és una entrada de blog, sí?, que veieu aquí, Costa Brava Festivales con los mejores conciertos del verano, fent una cerca. Val? I aquesta és una imatge que m'ha semblat molt interessant, no?, que és del Trull. No sé si estareu per aquí, després si esteu per aquí ja ens saludem, d'acord? Però m'ha semblat molt bé i l'enfoco aquí perquè precisament parlar-vos això, no? El turista cultural és un turista o és un viatger, no?, que en diem el perfil learner, és a dir, vol aprendre. Val? Els turistes o els viatgers culturals estem hàbits, no?, d'aprenentatge, de viure experiències, val?, que ens enriqueixin, no?, culturalment i a nivell de coneixement. Sí? Però també ens agrada la teca. No? És allò. També tenim molt interès, i veieu que parlo en primera persona, val?, perquè penso soc una persona precisament d'aquestes que es posaven aquí. Per què? Perquè ens agrada la teca, ens agrada la gastronomia i és una experiència molt enriquidora. Per això m'ha semblat fantàstic, no?, aquesta imatge per descriure, no?, les característiques del turista cultural. També les compres i altres aspectes locals, no?, més enllà, evidentment, d'exposicions, etc. Són molt importants també pel turista cultural les activitats relacionades amb l'allotjament. Per tant, si els allotjaments, no?, establiments que tenim per aquí a nivell d'allotjament, penseu molt també, o sigui, un blog, per exemple, dins de la vostra pàgina web també serà molt important. Per què? Perquè podeu, no?, treballar una miqueta, no?, el que dèiem, festivals de música, activitats, doncs, si és una cata d'oli, no?, en aquest cas també, treballar aquesta part dins del blog de la nostra pàgina web també serà molt interessant. Per què? Perquè ens ajudarà a treballar el posicionament. Per què? Present per les necessitats d'aquest turista cultural. Doncs bé, seran aspectes que ara anirem ampliant. Bàsicament, aquí us he posat aquestes referències. Després també és un turista que busca activitats d'aprenentatge pràctiques, les que dèiem, no? I també fins i tot relacionat a nivell d'esports i activitats a l'aire lliure. Moltes d'aquestes dades les he extret d'analítica web. Vale? Vull dir, són coincidències. De fet, us ho poso per aquí. Sí? A la següent diapositiva us he deixat precisament aquesta referència, no?, com us deia abans, com crear màrqueting persones, aquestes persones, pel sector turístic cultural i, a més, fent-ho amb les teves pròpies dades, no?, amb les dades que ja tens del teu lloc web. Val? Evidentment, podeu investigar i recollir informació, per exemple, oficines de turisme, etc. No, extreure aquestes dades que ja teniu disponibles, però no cal anar fora del mateix establiment o fora de la vostra pàgina web o fins i tot fora de les vostres xarxes socials. Aquí us poso, no? Si analitzem tota l'activitat que realment genera, no?, la nostra pàgina web, d'acord? I les nostres xarxes, aquí tenim una font d'informació molt interessant per acabar de perfilar aquestes necessitats o què agrada, no?, al turista cultural. Doncs bé, evidentment, si teniu un CRM, sabeu que un CRM és una eina de gestió de la relació del client, ve a ser una base de dades 2.0, és a dir, com gestionar tots els clients online amb un software, vale? Doncs bé, amb això el que podem és extreure informació útil de què agrada al nostre públic objectiu i d'aquesta manera també afegir aquestes necessitats que veieu aquí, no? Està en anglès, perquè bueno, en analítics ens ho donen en anglès, però això que us dono són les dades reals d'un lloc web, val? En concret d'esdeveniments culturals, sí? Que ens està posant aquestes referències. No? O sigui, a nivell d'afinitat, les persones d'aquest lloc web, què els hi agrada? No? Els hobbies, no? Fora de... I sortir, no? Fora. I veieu el tema del food? Coincideix, no? Compres, bueno, evidentment llibres, entreteniment... Bueno, també és una miqueta, no?,
el conèixer, no? Però veieu que el menjar és important, no? També altres, no? A nivell més de segment, doncs, a què es dediquen i tal. O sigui, l'analítica web hi podríem entrar, tampoc m'hi vull extendre gaire perquè donaria gairebé per fer un altre webinar, però sí que és molt interessant si teniu accés o si no teniu, mireu de fer per tenir accés a les dades de la vostra pàgina web, val? Per realment veure dins, no? La part de segmentació, d'acord? I la part de les dades demogràfiques, val? Dins de l'audiència d'un lloc web. Doncs des d'aquí, això és perfecte per després treballar aquests perfils, val? I nosaltres, per exemple, ho fem així. Vale? Doncs aquesta és una molt bona pràctica, més enllà, evidentment, de les enquestes que pugueu fer, entrevistes, etc. Sí? És un recurs. Les xarxes socials també ho són. Per què? Perquè al final les dades de les xarxes socials també ens deixen veure quines publicacions agraden més, quines han generat més interaccions o tenen més impressions, o també fins i tot veure, no? Com va canviant, no? Com va canviant... Aquí, perdoneu. Val? Com va canviant la ubicació d'on ve la gent, no? Que arriba, per exemple, a Instagram, que arriba al nostre perfil. Això anirà canviant si detecteu, per exemple, que de cop i volta el vostre Instagram us comença a seguir gent, no sé, del sud de França. Bueno, potser aquí ja, no? Detectem alguna d'una ciutat en concret, que hem fet, potser algun altre influencer o diguem-li usuari ha publicat una foto, seguim, no? Aquesta informació, anem a veure què es cou, qui agrada. Val la pena fer aquest exercici, precisament per acabar de treballar doncs una miqueta això, no? La part de persones, d'acord? Per acabar de donar forma i d'entendre quins són els interessos i quines són les necessitats, sí? De fet, us deixo aquí. Vale? I bé, amb això hem dibuixat una miqueta el que seria, no, pues bé, la importància de treballar aquest perfil de persona amb aquest dibuix. Fins i tot, no, és el que us deia, poseu-li nom, el nom que més gràcia us faci, que creieu que més pugui encaixar, perquè amb això pots connectar molt, no? De dir, pues mira, al Pau li agrada quan compartim aquestes fotografies a l'Instagram, perquè a més, o quan pengem aquests vídeos al YouTube. On buscaran aquest contingut? Què necessitaran? No? Quin és una mica els problemes que poden trobar? Com generarem aquest contingut per oferir aquestes solucions? És a dir, com arribar a no sé on? Com reservar tal? Sí? Ara anirem veient, no? aquestes diferents fases del viatge del client, però l'important, la part principal, és tenir molt clar per qui hem d'escriure aquests continguts. I ara anem a veure i anirem entrant, d'acord, en aquest viatge del client. Ara ja sabem que hem de pensar aquest contingut, val? Per aquest turista, val? Per aquest viatger específic, amb aquests perfils, amb aquestes necessitats, i anem a veure què és el viatge del client i anem a veure quins són aquests moments clau. Vale? Hem d'entendre que els viatgers, abans d'escollir un destí o planificar una activitat, nosaltres busquem totes les possibilitats disponibles a internet. Bueno, hi haurà qui és més fidel a un destí, però generalment sempre hi ha un procés, no, d'investigar. Quan vols anar a un nou destí, a una nova, no, un nou concert, una nova activitat cultural, sí? Tu investigues què es cou en aquell moment. Doncs bé, penseu, feu aquest exercici, no? De qualsevol problema, preocupació o pregunta que puguem tenir, val? Nosaltres farem una cerca amb això. Sí? Per tant, és molt important dibuixar el viatge del client d'aquestes persones que vosaltres heu creat. Val? És a dir, la Carla, quan vol viatjar amb els amics, val? El cap de setmana, a fer una activitat cultural a Girona, què pot buscar? Val? Quines seran les cerques? Com ens assegurarem que ens trobi? També, val? Pues una mica aquesta idea, val? Pensar, no, en aquest viatge del client per anar creant contingut, per anar resolent aquests dubtes que es poden generar o aquestes necessitats que es poden generar en diferents fases. Val? No té per què, no tots seguirem les mateixes fases, probablement, bueno, normalment sí, però les gestionarem diferent, però és important, sí, tenir-les clares per poder anar creant contingut encara més estratègic. Doncs bé,
anirem veient, no?, com crear aquest contingut en funció de les respostes que necessita el nostre públic objectiu, els nostres viatges. Sí? Anirem revisant aquest viatge del client i quins són els moments clau en què necessitaran precisament aquest contingut. Doncs bé, aniran canviant també de canal i de dispositiu, però jo us deixo aquí el viatge en concret. És a dir, nosaltres quan comencem a pensar en aquest viatge, no? Comencem a somiar on volem viatjar. Val? Les cerques seran diferents. Aquí anirem investigant. Digue-li no? amb l'ordinador, per això us poso que aniran canviant el dispositiu o a vegades el mòbil. Jo ho reconec, no? I sí, aviam, que està comprovat perquè això es pot veure també a l'analítica web de molts recursos culturals. Però jo, per exemple, jo sóc al vespre posar-me a mirar, no?, internet, quan tinc una estona, amb viatges, i ara anirem veient. No? És aquell moment per mi de somiar. No faig res en fer, però busco informació, val? Busco idees. Pues bé, es tracta també, i anirem veient, no?, com tenir presència en aquests moments quan els turistes comencem a somiar. Vale? Anirem veient aquesta part, no?, de somiar aquest viatge. Després veurem com crear contingut útil, val?, estratègic, pensat. Per què? Per la següent fase, per la planificació. És a dir, comencem a planificar en ferm aquell viatge i comencem a fer-nos preguntes de com arribar, on dormir, què podrem fer. Potser no estic reservant encara l'activitat, però sí que em començo a plantejar què és el que podré fer. No? Perquè, a més, si som un turista cultural àvid d'experiències i àvid de coneixement, m'haureu de reconèixer i després, si no, ho posem en comú, però almenys jo sóc d'aquelles persones que els agrada tenir un pla amb totes les activitats que podré fer. Vull dir, però al final és això, no? Necessito saber què és el que podré fer, què és el que podré viure quan vaig a aquella destinació. Doncs bé, el turista cultural, evidentment, és d'aquest perfil. Què més? La següent fase del viatge és la de reserva. Sí? És a dir, on farem la reserva, què és el que buscarem, què prioritzarem, val? Una miqueta anirem veient també quin contingut. I per últim, també veurem la fase del viatge del client, ens centrarem en comentar, no?, la part de gaudir l'experiència, és a dir, aquelles coses aquell contingut que ens ajudarà, no?, a fer de la nostra experiència el millor, o sigui, el millor possible. No? O sigui, per fer aquesta experiència allò únic, anirem veient quin contingut o com crear contingut per estar presents, no?, en aquests moments. Per tant, anirem treballant aquesta estratègia perquè, ja us dic, els viatgers, avui en dia, i era el que comentàvem l'altre dia precisament amb aquests joves, no?, professionals també del turisme, ens deien, nosaltres no som lleials a les marques com a tal, val? O sigui, som lleials a les nostres necessitats i això és molt important entendre-ho, perquè si tu coneixes les diferents... I les nostres necessitats no seran les mateixes en cadascuna d'aquestes fases, però si les coneixes, podràs prioritzar, val? D'acord? I ser més efectiu en el sentit que podràs crear un contingut encara més útil, val? I d'aquesta manera estaràs present i diguem que seràs un referent, no?, per aquell turista, aquell viatger que ara... realment està en aquesta fase de cerca i necessita de la teva ajuda. I diguem que el viatger prioritza aquelles empreses, aquelles entitats, aquelles que realment estan aquí donant informació útil. No? No tant és la marca per si, sinó que realment és la resposta. Doncs bé, és important tenir-ho present, val? I sobretot en aquests moments clau que anirem treballant i veieu que l'enfocament que us faig a nivell de crear continguts està molt pensat en aquesta línia, perquè bé, sovint és difícil seure, no? I de fet serà l'exercici que us proposaré, seure i dir, bueno, i ara de què escrivim en el blog? O fins i tot hi pot haver la pregunta, val la pena tenir un blog? Evidentment, esteu veient, us estic convencent de que sí que val la pena tenir un blog i invertir temps en crear aquest contingut. Per tant, a revisar aquests moments és molt interessant, val? I sobretot també anirem treballant en aquests moments, però hi ha una part molt important i és revisar la teva presència a internet. Com és, sí? La teva presència a internet? Ara anirem també entrant a tocar alguns d'aquests punts, però has de tenir-ho en compte, és a dir, busca't el cercador. Jo sempre dic per quins continguts apareixes, no? D'aquestes cerques, d'aquests moments
que anirem treballant. Val la pena fer aquest exercici? Val la pena dibuixar el viatge del client per cadascuna de les vostres persones, d'aquests perfils, personatges, que seran el vostre públic objectiu, d'acord? I a partir d'aquí, doncs bé, ens assegurarem això, no? Que hi tindrem presència, no? Aquí us ho posava, no? Concerts d'estiu el 2020 a la Costa Brava. Ja sé que ara, per desgràcia, amb el tema dels concerts i totes aquestes activitats ho tenim complicat, però al final es tracta de fer un exercici a nivell de posicionament, de veure quins són els resultats. Val? Aquests que esteu veient aquí, això és una cerca que jo normalment els exemples miro de posar-los sempre el més a prop que puc de la data de la sessió perquè siguin els més actualitzats. No? Això és una cerca d'ahir, val? Perquè tingueu aquesta referència. I bueno, com podeu veure, doncs, bueno, són aquests els resultats. Val la pena que us busqueu, que veieu quins són els resultats, vale? I que aneu redibuixant aquest viatge del client i anirem veient. Ara anem entrant a bones pràctiques, no? Per millorar la nostra presència a internet en aquests moments clau. Val? I és el que anirem fent. Jo veureu que aniré repetint aquesta diapositiva perquè no ens oblidem, no? D'en quina fase del viatge del client hi som i estem treballant. I ara, evidentment, anirem a la primera de totes, que és la de somiar. Val? Estem en aquella fase del viatge del client, del viatge, no? D'aquest viatger en busca d'aquesta, vull fer coses, vull viatjar, vull fer una escapada, vull anar a un concert, sí? O sigui, és el que us deia abans, comencem a pensar però encara no tenim res en concret, estem pensant idees, no? Vull desconnectar, vull anar a la muntanya, vull anar a la platja, vull anar a un concert, el que us deia, no? Vull anar al teatre, vull anar a un festival, bueno, però què fem? No? Aquí aquestes cerques que us he posat, val? Aquí us he deixat l'enllaç, és aquesta, per exemple, de Rusticae. Vaig fer una cerca d'escapada en Girona, sí? I em va aparèixer aquest resultat amb aquestes entrades al blog de, i era, no? Què fer en, em sembla que era com volcanes aquí, i veieu que diu inspiració, sí? Les mejores escapades romàntiques, era alguna cosa així, escapades romàntiques, o sigui, havien treballat, no?, aquella fase, aquell concepte d'escapada romàntica a Girona. I quan buscava escapada, doncs era dels primers resultats en aparèixer. No? Era una cerca en concret, però realment em va estar bé, em va semblar que estava ben plantejat. I sobretot, veieu aquí, inspiració. O sigui, busquem inspiració en aquestes, quan fem aquestes cerques, no és el que volem. Aquí igual, aquesta és una cerca més concreta, no? Però em sembla que vaig fer la cerca de visitar Sant Julià de Ramis, perquè vaig veure que hi havia algú per aquí de Sant Julià de Ramis, no sé si sou per aquí, després ens saludem, d'acord? Però em va semblar molt bé perquè aquí, per exemple, hi havia la fortalesa de Sant Julià de Ramis i el Dorm Museu, no? Si no m'equivoco, si sou per aquí, també ara ens saludem, però bueno, em va semblar que era, i és el resultat d'una entrada del blog, precisament perquè veieu una miqueta també, no?, com n'és d'important per nosaltres quan estem en aquesta fase i comencem a buscar aquests continguts, doncs, idees d'inspiració. Si vull anar a Sant Julià de Ramis, què puc fer? Ostres, hi ha una fortalesa, hi ha un museu, val, prenc nota, doncs, hi ha coses xules a fer. Anem a veure, no? Començo, poso en comú amb la família, amb els amics, i és aquest moment, no? Aquí anem buscant contingut inspirador i és important, sobretot, assegurar-nos que el trobaran al nostre blog, d'acord? I a les nostres xarxes socials, val? I és una miqueta el que anirem veient. Per tant, això que us estic explicant amb aquesta idea, no? Estem somiant, estem buscant idees, és molt important de què us assegureu i que reviseu el tema del posicionament natural a internet, d'acord? En aquest cas, a Google, al cercador, per totes les fases. Val? Jo l'he introduït aquí, en aquesta primera de somiar, perquè tot just comencem, però és molt important que reviseu el tema del posicionament per totes les fases. Per què? Perquè és una mica, no només hem de, o sigui, crear contingut, perquè si no ens aporta valor, no serà estratega. Hem de pensar en aquests moments i també jugar una miqueta amb tot el tema del posicionament natural. Que aquí faig una intro, no? El posicionament natural no deixa de ser aquella tècnica o estratègia del màrqueting digital que ens permet posicionar-nos dins de Google, en concret, no? Per les paraules o frases clau, d'acord? Que
seran de potencial cerca, no? per part dels usuaris, és a dir, que ens trobin per aquelles frases clau. Doncs bé, és important tenir un compte a nivell de content marketing, és a dir, treballar el content marketing pensant en temes de SEO, en temes de posicionament. És important. Val? El primer exercici és evident que heu de buscar, no? Us heu de buscar per aquestes diferents fases el cercador i veure com apareixeu. I si no hi sou, heu de treballar per crear continguts per poder aparèixer en aquells moments. Aquí és molt important. Ara estic parlant del cercador, però també, no? A nivell de xarxes socials també és important poder aparèixer i poder-ho gestionar. Evidentment, el que us deia, no? Pues aquí ens hem d'assegurar que apareixem en aquestes cerques. Per exemple, quan estem somiant, normalment el que fem és el millor moment per visitar, no? Aquí, per conèixer Girona, no? Doncs, bueno, pensant potser, no sé, a la primavera, no? A setembre, no sé, venen idees, no? Pues a mi sempre em ve de gust anar a voltar per aquestes èpoques, doncs ho puc buscar, puc comprovar, puc xafardejar, estem xafardejant una mica, no? Escapar de més nom de la destinació, comproveu si apareixeu per aquestes cerques. Museu, més destinació, concerts, activitats, més nom de la destinació. Proveu aquestes coses, proveu a cercar-vos, no? Per aquestes frases, perquè realment és molt interessant i si detecteu que no hi apareixeu, haureu de pensar, no? en aquest contingut. Doncs bé, es tracta una mica de nivell de SEO, de revisar aquest posicionament, val? I sobretot, a vegades, i quan comencem a plantejar continguts, una mica la dificultat és saber què busca la gent. O sigui, com ens troben? Vale, Alba, tu m'estàs parlant de les diferents fases. El primer exercici és definir necessitats. Aquí podré respondre, però vaig una mica... Vaig una mica cegues, no? Com ho puc fer? Doncs, evidentment, hi ha la part d'analítica web, val? Que ja us he comentat, i aquí us la torno a especificar. Vale? Però també hi ha altres eines que ens donen pistes. Per exemple, i algunes són ben fàcils, no? I ara faré una cerca, obriré aquí, val? I aviam, on puc buscar? No? Era el que us deia abans, no? Concerts, sí? Veieu aquí? M'apareix concerts Empúries, concerts estiu 2020, Costa Brava, això probablement són coses que jo he buscat, vale? D'acord? Però veieu aquí, tot just, que ara mateix Google, quan estic fent aquesta cerca, m'està dient predicciones o denunciar predicciones inadequades, no? Bueno, jo, no es tracta de denunciar-ho, però realment el que t'està donant és el Google suggest. Són propostes, suggeriments d'altres cerques que està fent la gent. Per tant, festivals costa... Bueno, a nivell de les dates, doncs, bueno, aquí, no? Però hauríem de jugar nosaltres amb l'any, però festivals Costa Brava, Festival Música Girona, concerts d'estiu, festivals de música Costa Brava, Festival Porta Ferrada, aquests és dels més que té més cerques, no? Music Festivals, Music Festivals a la Costa Brava, festival de techno, reggaeton. O sigui, això són cerques que està fent la gent ara mateix a nivell de bueno, que està fent i que ha fet, val? Per tant, bueno, d'aquí podem aprendre, no? De dir, val, podem crear contingut, no? Amb aquestes cerques que ja estem fent els usuaris del cercador. Podem crear contingut dins de la nostra web donant resposta a això. Això és molt interessant. I ja veieu que és només qüestió de venir aquí i anar revisant. Després, aquí a final de tot, igual, no? Ens està donant propostes que són similars. Val? Això és interessant. Altres també recursos, a vegades ens ho ubica per aquí. No sé, per exemple, poseu Museu de la Joguina a Figueres. Posem-hi. Vale. Veieu aquí? També és un recurs per aprendre. D'acord? A nivell de... Ara estem parlant de posicionament. Són tips, recursos, bones pràctiques ben ràpides, no? Què busca la gent? Evidentment, això ens ho està extraient de TripAdvisor, però també és un ampli avantatge per nosaltres. O sigui, a la gent li interessa què horari té el Museu del Joguet de Catalunya, sí? Què hotels hi ha cerca del Museu del Joguet? Què restaurants? Són coses que poden resultar interessants. Si nosaltres tenim un blog, o per exemple aquest, no? De Museu del Joguet, que és aquí, no? El que es posiciona, de fet, el tercer, que està molt bé, sí? O sigui, al final, penseu que totes aquestes cerques, no? Activitats en Figueres Oi,
que ens estan deixant aquí són pistes de coses que està buscant la gent. I nosaltres podem crear contingut dins del nostre web i contingut dins del blog per donar resposta a aquestes necessitats, a aquestes preguntes que es planteja un client, doncs en aquest cas un turista. ¿Vale? Aquesta part és important de treballar. I això que us deixo són recursos, n'hi ha altres. No? Hi ha Google Trends, que us deixo de fer l'enllaç. Google Trends és una eina interessant. Espereu, entro des d'aquí perquè fa poc que caigui. ¿Vale? Google Trends és una eina interessant on podeu anar buscant tendències. No? És a dir, per exemple, no sé, el que us deia, no? Concert per a l'Ada. Per posar alguna cosa. No hi ha prou dades, però si posem concert Girona, també jo he estat bastant, força específica. Val? Podem anar veient, val? És interessant, els canvis a nivell de cerca. I detectem aquí, per exemple, com cau el setembre i com repunta cap al 15 a nivell de cerques. Val? Va pujant la cosa. Sí? Vosaltres, si ara us ubiqueu, no? Val, ja entenc, perquè just en aquella data hi ha aquell esdeveniment, doncs jugueu també una miqueta amb això. Vale? Perquè podreu anar veient dels concerts, de les activitats, aquests esdeveniments, no? Que abans també la Laura us ho comentava, tingueu-los present per anar treballant precisament el viatge i aneu investigant què és el que busca la gent. I aquí és interessant perquè veieu que la cerca web, no?, ens va donant pistes de quan, no?, cap al desembre la gent, la cosa es repunta i com, bueno, evidentment ara ja a partir del gener, pues, però bueno, tot i així, veieu que hi ha moviment, sí? Del concepte concert a Girona, doncs bé, hi ha aquest moviment, investigueu, perquè no, si detecteu que just abans de l'octubre hi pot haver interès, podem planificar un contingut, val? Una entrada al blog que parli dels concerts d'aquell any i la programarem per aquella data, perquè hi començarà a haver-hi moviment, la gent ho començarà a buscar. És una mica el que us deia abans a nivell d'estratègia. Aquesta és una eina interessant. Si testegeu i feu cerques i us apareix com el resultat, com abans, no? Quan buscava per a l'Ada, que em deia no hi ha prou moviment, és perquè probablement no hi ha prou visites perquè ell o prou cerques perquè ell ho acabi comptabilitzant. Però tot i així podeu anar ampliant, normalment amb conceptes més generals, acostuma a haver-hi potencial. Per comparar, fins i tot per comparar noms propis, també ho podríeu fer. Sí? Us ho deixo aquí. També us deixo Google Ads, no? Per si feu campanyes de publicitat. Google Ads, quan feu campanyes de publicitat en el cercador, també ens dona pistes, no? Quan planifiques una campanya de quina d'aquestes, per exemple, aquí us posava concert a la Costa Brava, tenia un promig de cerques mensuals, no?, que estava entre 10 i em sembla que eren 100 cerques, no? O en canvi Ribes de Freser estava entre 1.000, no?, i 10.000, val? Cerques mensuals, el concepte. És una mica anar investigant perquè precisament per ser més estrategues, no? De dir, val, això és el que pot interessar a la gent, tinc el meu perfil, què agrada, què buscaran i d'allò que busquen, escull, prioritza, crear contingut. Val? En aquells moments o que tu veus o d'aquells conceptes que creus que et poden generar més interès. Doncs és una forma també de jugar. Aquí us deixo aquests enllaços, d'acord? I veieu aquest enfocament. És molt important treballar el tema del contingut. A nivell de somiar el contingut, seguim avançant. Penseu en el contingut visual a nivell de la cerca. Segueixo amb el cercador, ara passaré a xarxes socials també, però penseu en imatges i moments, val? Estem somiant. La imatge aquí, la part visual, és superimportant. Evidentment hem de treballar el contingut per aquestes paraules clau, però també jugueu a nivell visual. Val? I com jugar a nivell visual? No? Per exemple, aquí he fet una cerca, no? Què hacer en Ribes de Freser? Val? Doncs aquí, aquests són els resultats. Veieu això que diu lugares destacados de Ribes de Freser? La gent tendim a mirar què és COU, què podem fer amb aquestes activitats. I això que apareixen aquí amb el què fer o què fer o tal, val? Si fem una cerca, això són fitxes de negoci. Val?
I és molt important quan entres, quan fas aquestes cerques, no? O sigui, per exemple, no, ho faré, no? Deixo aquí. Sí, veieu aquí? Sí, això no deixen de ser, jo que estic entrant, fitxes. Sí? Moltes d'aquestes fitxes probablement les han creat usuaris, sí? Per exemple, d'acord? Altres, probablement, sí? Totes aquestes són creades per usuaris. Aquesta, no ho sé a qui correspondria, val? Si hi ha algú per aquí, val? De la Vall de Ribes m'ho direu, d'acord? Alba, però... Alba, un comentari. Nosaltres veiem només el PowerPoint. Ostres, val. Està com gràcies, a conversió de pantalla del PowerPoint i per tant no podem fer els exemples de perquè, val, perdoneu. Ostres, doncs, aviam, eh? Deixeu-me. Gràcies, Dúnia, eh? Perquè... No, perquè... també tenim uns... Gràcies. És que ens ha anat passant... Val, és que no sé per hem què... Hem vist el PowerPoint en lloc de veure exactament els llocs clar. Quan entraves a internet. Doncs disculpeu, eh? Val, no sé per què, ara no em deixa... Diu, su función de compartir pantalla està en pausa. Aviam, eh? O paro i torno a compartir. Sí. Val, doncs mireu, ara faig el canvi. Perquè no sé per què no em deixa escollir. Ara veieu el cercador? Ara veiem la consulta de informació disponible antes de viajar i aquí tens el Google Maps ficat arriba, sí. Sí, val. Ara sí que estàs a Google, ara estàs a internet. Hauré d'anar canviant, sí. Sí. Gràcies, Dúnia. I disculpeu, bé, doncs torno, disculpeu, que estava jo emocionada, pareu-me, perquè no veig el xat, jo m'emociono. Val? Us estava explicant el tema de Google Trends, sí? Us ho deixo aquí. He fet la cerca de Concerts Girona i el que us deia, que pobres vosaltres us estava imaginant, però precisament perquè ho veieu aquí reflectit, no? Com hi ha aquests canvis a nivell de cerques, sí? És precisament això, perquè aneu veient, no? El que us comentava, ostres, si abans de aquí hi ha un pic entre el 29 de setembre i el 5 d'octubre, mireu de planificar un contingut abans. És que el com que buscarà la gent, sí? Vull dir que és interessant que ho reviseu. I ara, precisament, estava mirant aquí, he anat a fer aquesta cerca, no? Què fer en Ribes de Freser? Val. Veieu aquí resultats del blog, d'altres blogs, de Fem Turisme, d'Escapada Rural, els de la Vall de Ribes esteu per aquí, està molt bé també. Sí? Aquí és qüestió, el que us deia, és que tot això que estem veient aquí, sí? Són fitxes de My Business o informació o fitxes que s'han creat arrel de l'activitat dels propis usuaris. Val? És important això, per exemple, aquí també a nivell de municipi, és important tenir una mica, revisar aquests resultats. I si sou un allotjament, val? O fins i tot un museu, abans, per exemple, aquí al Museu de la Joguina, no? o del Joguet, aquí de Catalunya, veieu aquesta fitxa? Això és una fitxa de Google My Business, que és precisament la referència que us posava en el material. Val? Aquí és molt important que aquestes fitxes, a nivell de posicionament, perquè la gent estem somiant, estem buscant idees, no? Val, tenim aquí una foto, però mirem de treballar-ho, perquè precisament, i cada vegada més, per Google, pel cercador, és més important la informació que emplenem en aquestes fitxes de negoci. Veieu aquesta que diu que bueno, extreu les dades de la Wikipedia, amb l'adreça, l'horari, sí? Veieu aquí que diu, eres el propietari d'aquesta empresa? Val. Això vol dir que jo podria venir aquí, val, i reclamar la propietat d'aquesta fitxa de negoci. Val. No està reclamada per la titularitat, entenc. Bueno, de fet, aquest devia ser algun correu que en el seu moment es va donar d'alta. Jo, no, evidentment, no la reclamaré, val? Però no està reclamada, no teniu la propietat. I és interessant tenir la propietat precisament de les fitxes de negoci. Val? Si ja la teniu, perfecte. Si no la teniu, demaneu, reclameu, veniu aquí, val?
i reclameu aquesta propietat. Val? És molt important. Val? Tampoc no m'extendré gaire més amb aquesta part de My Business, però sí que deixeu-me, permeteu-me que us deixi aquesta referència perquè és molt important. De fet, us deixo també, i el teniu a la presentació, l'enllaç a tota la informació de Google My Business per controlar, val? Precisament les fitxes de negoci. Reclameu les propietats, feu les vostres. Vale? És molt important perquè cada vegada més Google Viatges, sabeu que Google està fent canvis. Sí? I ara Google, aquí a Google Travel, tenim aquesta plataforma. Ja no és només buscar vols, sinó que a més t'està suggerint coses. Sí? Veieu aquí? M'apareix Costa Brava. Problema, m'apareix perquè aquesta setmana ha reservat part de les vacances i m'està proposant activitats, val? A nivell, veieu aquí, m'està parlant d'hotels, sí? La catedral de Girona, la casa museu de Salvador Dalí, sí? Igual aquí m'està demanant administrar la fitxa, sí? S'hauria de reclamar per tenir control, sí? ¿Qué más se puede hacer en la zona? Veieu aquí? 5 dies de la Costa Brava. Ell ja està muntant. Això ho munta Google. Tu t'has d'assegurar, evidentment, si ets un allotjament o fins i tot si ofereixes activitats, que les teves activitats, val? I que d'altres, evidentment, evidentment que la teva fitxa la tens controlada. Val? Ja no és només l'hotel o el vol. Ara també coses a fer. Val? I un museu, teatre, exposicions, heu de tenir les fitxes ben treballades precisament per poder aparèixer aquí, val? Bueno, ara m'està posant resultats de llocs on he estat o on he viatjat, però veieu aquí, no? O sigui, al final ara m'està suggerint de coses que he buscat. Vale? Això és molt important perquè també té un assistent per crear viatges i precisament per somiar. I per això insisteixo en el viatge del client. Perquè Google ara precisament està atacant molt aquesta part d'ajudar els usuaris a somiar amb aquests viatges. I per muntar aquests viatges t'has d'assegurar, si tu ets una entitat, una empresa turística, que apareixes molt bé en el cercador. ¿Vale? I aquestes són recomanacions que ara veureu. Ara faig el canvi. Perdoneu. Perdoneu que faig el canvi. Escolliré la presentació. Tornaré per aquí. Sí? Molt bé. Vale? Doncs això a nivell de la cerca i també penseu en aquesta fase de somiar en treballar el contingut visual a les xarxes. La fase de somiar potser és la que més m'allargaré perquè és precisament on més impacte es pot generar. Aquí us he posat bones pràctiques que he trobat, per exemple, aquí a nivell d'Instagram, Pinterest, que sovint és la xarxa social oblidada, però penso que val la pena. Jo, per exemple, i ho tinc comprovat, també amb altres empreses que hem fet proves també, organitzo plans i agafo idees quan fent cerques a Pinterest a nivell d'imatges perquè és molt fàcil crear un tauler. Ara Instagram també pots guardar les imatges. De fet, mireu d'incentivar, no? Guarda aquesta foto i crea la teva col·lecció per, no? d'imatges de la, no sé, del Garrotxa. Mira de treballar-ho, no? És una forma, jo fins i tot també ho treballo, em creo aquestes col·leccions de dir, val, vull anar a Portugal, pues, al Porto vull veure això i ho faig a Instagram. Instagram és també és el que us deia, no? Jo heu treballat amb l'Helena el tema dels stories, però és molt potent, val? Com ens fa somiar a l'hora de viatjar. Per les recomanacions que venen d'altres viatgers, no? I d'amics que han estat, ostres, el meu amic ha estat allà, tal, què tal? Per aquestes recomanacions, sinó al final perquè també hi ha aquesta part visual. És molt interessant i és molt interessant treballar-ho. L'altre dia, precisament, tenia una amiga que em deia, per què no anem al tal? Em deia Siurana, no? Jo sé que estem a l'altra banda, però, em deia, però per què? Li deia, per què? És que he vist una foto a Instagram i vull anar a Siurana. Dic, vale, bueno, i ja ho mirarem, no? O sigui, al final hem arribat a aquest punt i la gent, doncs, bueno, ens fixem, no? I viatgem una miqueta per aquestes coses que ens fan somiar a Instagram. Aquí us he posat el cas de Baraka Club, no sé si esteu per aquí, us saludo, perquè precisament m'ha fet molta il·lusió, no només com a bona pràctica, perquè em sembla excel·lent tot el que esteu fent de cultura a casa, us recomano que feu una revisada aquests continguts que estan generant tant a Instagram
com a YouTube. Val? Sembla excel·lent. I a sobre em feia il·lusió perquè l'Àngel Morillas va ser el meu professor d'Història de l'Art. Jo sóc de Terrassa. Imagino que vosaltres també esteu, crec que esteu aquí a Terrassa també. I va ser el meu professor d'Història de l'Art. M'ha fet molta il·lusió veure'l també perquè, mira, ara precisament dedico al turisme cultural. No sé si va influenciar la cosa, però fa il·lusió. Val? Doncs em sembla excel·lent, no? El que estan fent a Instagram, perquè estan compartint aquests continguts amb experts i precisament respon una miqueta a les necessitats que vèiem abans a nivell del turista cultural, aquestes ganes d'aprendre, no? L'Àngel Morillas és expert de la UNESCO, no? Em sembla, si no m'equivoco, no sé quin és el títol exacte, però bueno, jo he tingut la sort de tenir-lo com a professor, però és una eminència. Per tant, bueno, val la pena treballar aquests continguts precisament amb aquests perfils. Em sembla una excel·lent pràctica. Una altra també que penso que val la pena destacar, no? Precisament avui en dia que hi ha tant de debat, val la pena obrir continguts gratuïts? Sí, no? Penso que sí, això em sembla excel·lent, no? El fet de poder visitar el museu Dalí online em sembla excel·lent. Sé que no està a l'abast de tots, no? Hi ha coses que són més assumibles, però he pensat que valia la pena posar-ho com a bona pràctica, perquè veure-lo online no vol dir que deixi de visitar-lo presencial. Precisament el que em fa somiar és, i em venen moltes ganes de tornar, com altres vegades, no, a visitar el museu i veure les exposicions i tornar. No? I és una mica aquesta la idea de fer somiar la gent, no? de quedar-nos aquí a la seva ment. Evidentment, segueixo avançant. Parlem de contingut visual. No ens oblidem del vídeo, no? Abans que us comentava el cas de Baraka. A vegades està molt bé, no? Treballar, doncs, compartim el vídeo a YouTube, no? I després a Instagram ho fem una mica connectar, no, tots els continguts. Això és molt bona pràctica. Penseu que 3 de cada 5 viatgers consumeixen contingut en vídeo per somiar quan viatgen. Jo sempre ho dic, el meu viatge de noces m'hi vaig decidir després de veure un vídeo, un blog a YouTube. És així. No seré, us poso el meu exemple, però no seré l'única. O sigui, al final, penseu que per nosaltres, i sobretot noves generacions, tenir contingut en vídeo també és visual, és molt important. Aquí us he posat un exemple de que he visitat la Garrotxa, val? El tema del, perquè veieu una mica la diferència amb el blog, sí? El blog és el que té més visites, és un tipus de contingut, no? És aquest vídeo, no? Videoblog on anem explicant el dia a dia, amb aquestes, no? Anem intercalant imatges amb una mica de comentaris. Això agrada molt. I, bueno, i també com a punt important, sí? Penseu en el tema del posicionament a YouTube. O sigui, el que us deia abans, no? A nivell de Google, és important tenir en compte, d'acord, que els conceptes clau els hem de treballar com a contingut a la web, però també són útils a nivell de YouTube, no? A nivell de posicionament en aquesta xarxa social o eina de repositori, que al final és important també treballar aquests conceptes que fem servir per descriure els vídeos i descriure els continguts perquè ens ajudin a aparèixer en aquests moments tan importants del viatge del client. Val? És una part molt important. I seguim revisant el viatge al client. Aquestes, les següents fases, ara anem a la part de planificació. No seran tan llargues perquè, bueno, es tracta, al final és una continuïtat, però es tracta de pensar en aquest moment, val? Ara que comencem, no? El que us deia abans, a pensar què és el que volem fer en aquest viatge, quan ja tenim més clara la destinació, pensa en contingut que pugui ajudar la gent a saber, de moment, potser no reservar, saber què és el que podran fer. ¿Vale? És el que dèiem abans, volem aprendre, sobretot quan parlem del turista cultural, però també penso que es pot aplicar en altres tipus de tipologies de turistes. Volem aprendre, no? Viure experiències, la part de viure experiències. No? Per tant, penseu en continguts que puguin donar resposta a això. Hotel més lloguer més nom de la destinació. Activitats, més nom de la destinació, entrades, nom del concert, museus, coses a fer. O sigui, o sobretot en aquí, el que va molt bé és aquest exemple que us posen aquí, on buscava, no? Vaig fer una cerca de los mejores, no? Festivales de la Costa Brava. Pues los 5 mejores festivales de la Costa Brava ser un resultat d'aquest blog, val? I era dels primers, sí? Doncs, bueno, es tracta de treballar los 5, no? O les 7
no? Experiències que no et pots perdre a Girona. Va, combinar una mica el que dèiem abans en funció de què agrada, no? Gastronomia, compres, activitats a l'aire lliure, fer una mica de mix i pot quedar un contingut molt complet i realment enfocat en aquest públic objectiu. Són recomanacions. També us he posat fins i tot els 10 imprescindibles per llevar en l'equipatge d'una escapada de turisme rural, no? Depèn del nivell de, vull dir, una mica de friqui de la planificació que siguis. Jo soc d'aquestes friquis de la planificació, de, val, quan haig d'anar a un destí, què haig de portar a aquesta estació? Val, no? Pues penseu en aquestes coses, mireu de ser útils, d'acord? Una miqueta poseu-ho en context, però es tracta d'enfocar-ho i ajudar la gent a planificar el viatge. Vale? Doncs, bueno, anem avançant, seguim avançant. La part de la reserva, aquí em centro i us deixo com un llistat d'imprescindibles, coses a tenir en compte, no? És a dir, ja hem sumat amb el viatge, l'hem planificat i ara anem a seure i reservar. On ho farem? Evidentment, ens interessa que reservin al nostre lloc web o que trobin la informació al nostre lloc web o que vinguin a comprar l'entrada al nostre lloc web del concert, no? De l'experiència. Pues, si vull anar al museu, no sé, que m'encanta anar al museu d'Empúries, no? Si vull reservar o ho puc fer en allà, són coses que sovint a mi em poden preocupar, no? Doncs m'ho plantejo, faig la cerca, no? Comparo. És important tenir un lloc web impecable, val? Evidentment, la pregunta en aquestes alçades, no? Després ja de tantes recomanacions que us he donat de generar contingut, val la pena tenir un blog? Evidentment, val la pena tenir un blog, no? Avui en dia amb els gestors de continguts com WordPress, fins i tot, no? com altres eines com poden ser Wix, no, jo no ho recomano gaire, prefereixo WordPress, no? Però hi ha un munt d'eines de gestors de continguts que us ajudaran amb una plantilla professional a tenir un bon lloc web, si no és el cas. O, no cal, no em refereixo que ho feu vosaltres, però que us ho puguin fer de tal manera que vosaltres pugueu accedir en aquest per generar contingut, no? En aquesta plataforma. Bé, què més? Que s'adapti al mòbil. De fet, us poso aquí, que s'adapti al mòbil. I ara veurem també per què és molt important, no? Però val la pena que tingui motors de reserva, si és possible, o un enllaç, no? per fer la reserva, val? Catàleg d'experiències, info complementària, si és el cas, no? Ara aquí us he posat la referència a nivell del Covid, no? És el que us deia. Aquesta setmana feia una reserva, precisament, un establiment d'aquí, de Girona, i una de les coses que em preocupava era, doncs, bueno, no? Si cancel·lo, no? què podré fer o podré recuperar, doncs bé, aquella informació la vaig trobar i la veritat era la necessitava. Doncs plantegem aquestes coses perquè val la pena d'incloure la galeria d'imatges, els testimonis, que són tan importants per transmetre confiança, butlletí, evidentment, i connexió a les xarxes socials, imprescindible, i més que mai quan parlem de contingut, i multidioma. Aquests són com els indispensables que heu de revisar al vostre lloc web i veure si ho acaben complint, no? Podríem entrar a veure temes de posicionament, però això és com els fonamentals, no? Que hem de desenvolupar, val? Això a nivell de reserva, d'acord? És imprescindible tenir treballat tots aquests apartats, i anem avançant a la part de gaudir, val? És a dir, hem somiat amb aquest viatge, planifiquem el viatge, cerquem informació, val? Fem la reserva en ferm, del que sigui, val? Penseu que la reserva també s'anirà intercalant amb aquest moment, amb el de gaudir. Per què? Perquè a gaudir també i entra la variable de les activitats, no? I sovint, doncs, en museus, concerts, el que us deia, hi haurà activitats, no sé, per exemple, si tu te'n vas un cap de setmana al Festival X a Girona, evidentment, el motiu del viatge és aquest, no? I el turisme cultural, doncs és evident, no? El motiu del viatge és aquest i ja quan planifiques compres l'entrada. Però altres vegades potser tu estàs de vacances aquell estiu i veus, ostres, què fer, no? Aquí al voltant hi ha un festival. Doncs anem a veure, anem a reservar. Val? Què podem fer? Al final també és pensar contingut, val? Conèixer quin és el comportament del nostre turista, no? del perfil, i veure com crear aquest contingut en aquest moment. I aquí
jo, la meva recomanació és que, sobretot, i era una referència que jo us posava a la part de la reserva, adaptar-nos al mòbil, perquè és el que us deia, avui en dia el turista reserva tant el dispositiu, no, ordinador, o com a mòbil. Val la pena adaptar-nos als dos. Assegura't que la teva web s'adapta i que l'experiència és bona, no? O si teniu una aplicació, que l'experiència de l'aplicació sigui bona. Per què? Perquè sobretot en aquest moment, i més enllà de quan estàs cercant o quan estàs planificant, aquí probablement no tens accés a un ordinador o et resulta difícil, no? Jo intento fer servir almenys quan estic de vacances menys possible veure l'ordinador perquè és la meva eina de treball, però amb el mòbil sí que miro d'estar connectada. Doncs pensem això, no? Assegura't que podran accedir des d'un altre dispositiu que no sigui l'ordinador, vale? És a dir, ens adaptem al mòbil. Per tant, pensem en això i també pensa que moltes vegades aquests viatgers serà la primera vegada que visiten aquella destinació o que assisteixen a aquell esdeveniment. Pensa en fer-ho fàcil, no? Una mica el que us deia abans, com arribar a tal lloc, no? O on podràs menjar. Això és el que us deia abans, la teca preocupa molt. On podré menjar, no? Quan arribi a tal destinació, què podré fer, què podré veure, museus a prop de... Penseu en continguts, també un top 5, no? El que us deia abans, a l'hora de planificar que anava molt bé, en aquesta fase la de gaudir també és interessant, no? Coses a fer, on menjar, a Ribes de Freser, on dormia la Vall de Núria, coses així que ens puguin venir al cap. Ara mateix, que em venen a mi al cap, vaja, penseu, no? I mireu d'investigar una altra vegada les eines que us he deixat abans. El Google Viatges, mireu de tenir presència, d'aparèixer amb aquelles fitxes, a TripAdvisor també, que és important. I... Ai, perdoneu, que ara està... No sé si ho escolteu, però se m'ha activat Google Home i està parlant. Espero que no. Val? Que no paro de dir Google. El que us deia, això, no? Mireu, reviseu també en aquestes eines, amb aquestes recomanacions que us he fet arribar, us he comentat abans, no? A nivell de Google Suggest, Google Trends, veure què busca la gent per acabar de puntejar aquests continguts. Penso que és interessant i que val la pena que us he posat, per exemple, al lloc web, val, del Festival Ítaca, d'acord, que s'adapta al mòbil, sí? I, bueno, no faig clic per no fer el canvi ara de pantalla. En tot cas, després, quan fem el torn de preguntes, si hi ha alguna qüestió, ho mirem. Però la web està molt bé, s'adapta al mòbil i és excel·lent. I bueno, aquí em vaig adonar també, m'agradaria mirar acabar de comprovar-ho i sovint ho he posat com a referència, però no perquè els hi passi amb ells, sinó perquè sovint passa. O sigui, quan tu vas a un festival o un concert, fas clic per comprar l'entrada i et porta, no, a la web de l'eina de ticketing, no? I en aquella, a vegades aquelles eines no s'adapten al mòbil. Mireu de buscar alguna que a la mesura del possible s'adapti bastant, perquè si no és com que atabala força, no? Quan has de comprar una entrada, jo sé que és difícil, perquè m'hi he trobat i m'hi trobo i tens aquests problemes, però mireu de buscar, d'adaptar-nos al mòbil el màxim possible, perquè és un problema i cabreja bastant, no? Com a viatger, usuari, client, quan vols comprar una entrada i t'has de batallar amb l'eina i has de posar els DNIs i això i l'altre i no pots acabar d'omplir. Val la pena revisar-ho, vale? Molt bé. Doncs bé, una miqueta hem revisat aquests punts. Aquí us els torno a posar. Hem vist la part de somiar, planificar, contractar, gaudir. I aquí he afegit una altra, la de compartir. Si el viatge del client l'hem treballat bé, hem anat treballant els continguts i evidentment es tractarà de donar visibilitat, de poder-los compartir a les nostres xarxes socials, a través de campanyes d'email marketing, amb altres recursos que us posarem per aquí. Ara us explicaré. El que hem de posar focus també és en el fet d'incentivar el que us deia a la web, els botons per compartir a les xarxes socials. A vegades veig blogs que no entenen, no? És una cosa molt important, compartir a les xarxes socials, és a dir, que
tota aquesta feina que hem estat fent a nivell de continguts dins del nostre lloc web, que ho puguem compartir, donar a conèixer a través dels diferents canals que tenim al nostre abast. Val? Penseu en això i també mireu de fomentar el fet de que els usuaris, els viatgers o aquells lectors del vostre contingut comparteixin aquell contingut o fins i tot en generin de propi. Val? Perquè al final tenim el contingut, hi haurà contingut que el generarem nosaltres, que és una mica el focus que hem vist, no? Precisament com crear aquesta estratègia, però si ho fem bé, hi haurà contingut que guanyarem, no? Per exemple, a Instagram el contingut guanyat és molt important, no? D'aquelles fotografies que es comparteixen amb un hashtag. I ara en parlarem, no? És molt important tenir-ho present al viatge, afegir aquesta part. Mirem de tot això, compartir-ho i que siguin els propis usuaris qui comparteixen aquest contingut. I això és una miqueta més respon a l'estratègia del hub i spoke. Què vol dir? El hub, és a dir, aquell, no? Nexe que abraça, no? Diguem que és la mare de tot, val? És la web, val? I aquí generem aquell contingut perquè precisament ens interessa, com hem vist, apareixen els resultats de les cerques. Generarem aquell contingut i després el difondrem als diferents canals. I us he posat els que trobo més potents, val? Pel perfil del turista cultural. Us he posat Pinterest, Instagram, Mail Marketing, evidentment, Facebook i aquí YouTube. Val? Podríeu afegir més canals. D'acord? Bueno, de fet, ara també ha sortit TikTok, no sé si acabarem. He vist algunes bones pràctiques a nivell de turisme, val? No, no està malament, no sé si en teniu alguna, també la voldreu exposar, però bueno, penso que és una mica incipient ara mateix. Vale? Però bueno, al final es tracta de veure d'aquests canals com també gestionarem, no? aquest compartir, que es faci més gran, que donem visibilitat a aquest contingut que hem generat. És molt important treballar aquesta estratègia. Ai, perdoneu, no sé per què, ara ha saltat aquí. Vale. Val? I, sobretot, aquí incideixo a nivell d'estratègia de continguts, és molt important pensar en hashtags per fer seguiment a cada xarxa. Aquí us he posat el Incosta Brava, he posat el Garrotxa, alguns per tenir uns exemples i a nivell, penso que el d'Incosta Brava és excel·lent. I veieu aquí també que ens està fent suggeriments a sota, no? Hashtags relacionados. És a dir, quan algú fa servir Incosta Brava, també fa servir aquests altres hashtags. Això va bé també per veure, no?, que és una mica el que comparteix la gent, fer una mica d'investigació a nivell d'altres competidors, altres referents. Val la pena, és una pràctica que a mi m'agrada sempre fer, no?, una miqueta de treballar. Què més compartim? I penseu que per cadascuna d'aquestes fases, o sobretot a l'hora d'incentivar el compartir, penseu en hashtags. Penseu en hashtags que siguin més generals, això amb l'Helena segur que ho veu comentar, en hashtags que siguin més generals, però que siguin molt clars, que us identifiquin, val? I després, per exemple, un concert, esdeveniments, altres, no?, activitats culturals, sovint tendim a posar l'any. Val? Però penso que a mi no m'agrada tant fer servir l'any, sinó un hashtag que sigui com el festival o més estàndard. Val? A mi m'agrada anar per aquí perquè a vegades, o sigui, en certa manera estàs diluint com el potencial, no?, d'aquella paraula, d'aquella frase clau, que al final un hashtag no deixa de ser això, no? Una paraula, una frase clau, pues, no sé, Festival Ítaca, per exemple, no?, seria un bon hashtag. Si vas afegint 2009 o 2020, aquells likes, aquest potencial de connexions es va diluint per l'any. A vegades val la pena, pues, crear un, no?, i anar-lo desenvolupant. Pues aquí és una recomanació a nivell de continguts i hashtags que és important tenir-ho en compte. Val? I, bueno, i ens anem apropant una miqueta, no?, com, no sé com vaig de temps, Dúnia, crec que vaig bé. Sí? Sí, sí. Sí, no? Sí, anem bé, més o menys. Ens queden algunes diapositives. Ara són les 12:25. Sí. Fantàstic. Farem un petit torn de preguntes al final. Vale, fantàstic. Anem bé, anem bé. Molt bé. Doncs el que us deia, no? Hem vist, no?, a nivell de compartir com n'és d'important, el que us deia dels hashtags, i què val la pena? I ara ja per això li pregunto a la Dúnia, anem bé, perquè ja ens queden els últims punts, no?, d'anar lligant aquests moments, no? Bé,
anar dibuixant aquesta estratègia, seguint aquestes referències que us he deixat aquí, veieu, no? Aquestes fases, anar-les treballant, d'acord? I bé, ara és moment de passar a l'acció. Passar a l'acció, puntejant tot això, d'acord? Reviseu el contingut que teniu ara, una mica la pràctica, no? que us comentava abans, reviseu com esteu apareixent en aquests resultats, reviseu les fitxes de negoci, val? Feu una ullada, d'acord? Mireu, val? De crear aquestes persones, si no ho heu fet, i dibuixeu el viatge del client en funció d'aquestes persones. Si detecteu necessitats noves o d'altres que potser no us havia plantejat, ara és el moment de veure com resoldre i com crear un pla de continguts en funció d'això, d'acord? Pensa, en funció també d'aquests moments, com podràs ajudar aquest viatger, aquesta persona que hem creat, aquest personatge, i sobretot planifiqueu els continguts. Perquè tot això que hem veient, totes aquestes idees, si no les establim en un pla, us ho dic des de l'experiència, no tenen el potencial que han de tenir. Val? Hem de ser una mica estrategues, també jugueu amb les tendències. Vosaltres coneixeu l'estacionalitat també dels vostres establiments, de les vostres activitats, dels festivals, que concerts, el que sigui. Vosaltres coneixeu els moments clau? Més enllà, em refereixo no als moments del client, sinó als vostres, no? A nivell d'activitats. Mireu de connectar-ho, d'acord? Veure com encaixa. I llavors, aquí, a mi m'agradaria deixar-vos alguns consells per planificar, perquè sovint a vegades la part més difícil és ara acabar, no? És a dir, l'Alba t'ha deixat tenir aquí un munt d'informació de coses que hem de fer i coses que hem de millorar, però com ho podem, no?, dur a la pràctica? Doncs bé, la meva recomanació és que seieu, puntegeu per aquest viatge del client i definiu un període d'un any, pot ser. A mi m'agrada fer-ho, doncs, més aviat per trimestre, penso que és més fàcil, o m'hi sento més còmoda en funció d'aquests trimestres i dels esdeveniments que podem tenir, d'acord? Vas planificant els continguts o en funció de l'activitat, doncs, l'allotjament, de l'estacionalitat, el que sigui, i vas planificant continguts en funció del viatge del client, val? Heu d'incloure, evidentment, esdeveniments culturals importants, val? Que siguin de referència, que puguin marcar el full de ruta. Entenc que ara és difícil, val? Establir un full de ruta, perquè la situació és com és, no? Tots estem una mica visquent el dia a dia, no? Jo, per exemple, estic treballant amb uns continguts d'un esdeveniment que en principi s'ha de celebrar el novembre, però no ho sé si serà el novembre, val? No. I estic aprenent a fer sobre la marxa, però l'important és pensar en aquest viatge del client i mirar de crear un pla de treball. Sí, per això us poso aquí aquest senyor tan guapo, vale? Amb aquesta idea va molt bé també, per exemple, fer supòsits, no? I poder organitzar-vos. Ara us donaré algunes eines que van molt bé, però l'important d'aquest pla és definir-ho amb el temps, marcar els esdeveniments clau, pensar en els moments del viatge del client i sobretot també que sigui fàcil d'entendre. Vull dir, que no sigui allò un Tetris, no? Ara aquí no, que sigui fàcil d'entendre, val? Una taula de qui ha de fer què, quan, val? I, de fet, bueno, a quin canal, a on, sí? Establir els diferents canals on donarem a conèixer aquell contingut. I jo us deixo aquí diferents eines. A mi, per exemple, em va molt bé combinar Trello amb Google Calendar. Google Calendar va molt bé, però després també a les xarxes socials planifico continguts, sí? I estic fent servir. Jo us marco les tres eines que m'agraden més a mi, val? I que és Metricool, Google Calendar i Trello. Metricool és una eina molt interessant, imagino que el coneixeu, d'acord? Per planificar a les xarxes socials, val? Us he deixat aquí la imatge també perquè tingueu la referència. I també és interessant perquè no només et permet planificar les xarxes socials, sinó també permet connectar la web per obtenir alguna dada. No té el potencial de Google Analytics, però també és interessant, vale? A nivell de Metricool també és interessant la part de fitxa de negoci que et permet connectar-la. A mi aquestes dades m'agrada revisar-les directament de les eines, però penso que val la pena que coneixeu aquesta solució perquè també és interessant. Jo us dic, Google Calendar per mi és fantàstic, és el, diguem, el,
l'eina més àgil per mi, però després també està Trello per poder treballar amb equip, d'acord? I una miqueta, per exemple, no, el que us deia, si vosaltres teniu algú que us porta, no, tot el tema de la gestió de les xarxes, de la web, etc., vosaltres podeu fins i tot pensar aquests continguts i coordinar-vos amb ells, no? Perquè en aquests moments surtin penjats, no? D'aquestes determinades, o es treballin aquestes temàtiques, com vosaltres us pugueu organitzar. Aquests són recursos interessants, val? Per treballar amb equip i per treballar tot el tema de la planificació de continguts. Vale? I, bueno, i amb això, ben ràpid i intens, i hem vist moltes coses, hem estat revisant, penso que això us serà d'utilitat i al final és, diguem que seria l'última bona pràctica, és poseu data a tot aquest contingut, si no, no ens servirà de res, es quedaran en idees. Vale? Per tant, a partir d'aquí, i ja una mica per recapitular i posar, fer una mica de resum de tot el que hem vist, important, penseu en conèixer i entendre la vostra audiència. El viatger cultural és una persona àvida de coneixement, vol aprendre. Hem de, sí o sí, generar aquest contingut perquè realment veurem la diferència, no? En el trànsit de la nostra pàgina web. També això ens ajuda a competir, no? Fins i tot amb intermediaris i tal, el fet de poder, no? Millorar la nostra presència i que sigui la gent, no? que arribi al nostre lloc web, que confiarà en nosaltres, amb el nostre contingut, amb aquelles històries que els estem explicant per connectar i els estem, en certa manera, estem treballant la conversió, els estem convencent d'una forma autèntica i natural de que han de contractar els nostres serveis, de que han comprat les nostres entrades, de que han reservat les nostres visites, les nostres experiències al nostre lloc web i nosaltres tenim control d'allò. Val la pena treballar-hi? Vale? Jo us recomano que planifiqueu el contingut en funció de les necessitats del viatge i tenint en compte les diferents fases del viatge del client. Val? Jugueu amb els diferents tipus de contingut. Si comproveu, per exemple, que els blogs de YouTube no teniu la possibilitat o no us serveix, doncs no us ha de limitar, focalitzeu-vos en aquelles coses que poden ser útils, no? Ara, a nivell de vídeo, amb l'Helena ja veu veure el tema d'Instagram TV, és més fàcil crear contingut en vídeo i després poder-lo compartir en altres canals. Penseu en Instagram perquè també és una eina superpotent per generar aquest contingut visual i fa somiar la gent. És molt interessant, vale? Reviseu el contingut que ja teniu. Vull dir, no estem començant de zero. Reviseu, analitzeu quines són les dades. Si teniu accés, si no, demaneu-lo de l'analítica web i l'analítica a les xarxes socials. Veure què funciona del contingut que ja teniu per mirar d'optimitzar-lo i adaptar-lo en aquest viatge del client. I, sobretot, planifiqueu, perquè sense planificació i sense estratègia és molt difícil. És molt difícil, sense aquest full de ruta, no? Poder executar i poder arribar amb èxit a tenir realment una bona estratègia de continguts. D'acord? Doncs bé, jo crec que he anat in time, més o menys. Sí? Dúnia? Sí. No, ho has clavat, eh? Perquè la veritat és que no, és un tema molt ampli que hem hagut de començar amb una hora i mitja, però crec que ha quedat bastant clar els paràmetres que hem de tenir clar a l'hora de conèixer i connectar amb el que és el nostre públic objectiu i aportant aquest valor i inspirant en cada una d'aquestes fases que hem de conèixer, sí, com dius, del Travel Journey, i al final aconseguir crear aquest vincle autèntic perquè confiïn en el nostre producte. Exacte. Sí. Per tant, bueno, he mirat de comprimir-ho molt, eh? M'he reprimit, perquè penso que estàs encara més, eh? Però ha estat bé. Sí. Són temes amplis. En una altra època ho fèiem presencial i també podia ser molt més pràctic i teníem aquelles 5 hores. Amb la transformació a canals online ho hem de condensar-ho una mica, però segur que serà útil. Ajuda, sí, i d'interès. Per exemple, sí, l'Alícia de la Vall de Ribes ens comenta que treballaran a web i xarxes tot el content marketing per aportar aquest valor emocional, natural i autèntic als seus viatgers o turistes culturals. I també que aniran revisant les analítiques, que també és un altre punt a tenir en compte. La Mireia també ens comenta que està molt bé, ben resumit i molt concret. Que han anat els punts clau que necessitàvem. Dubtes segurament en sortiran molt sobre la marxa.
a l'hora que comencem a fer els deures, que ara ens has deixat per aquests propers dies. Si algú vol fer, bueno, ens vol aportar algun exemple del que estan treballant o ha quedat algun tema que creiem que podem comentar, tenim el xat obert i també podem obrir els micròfons. En qualsevol cas, crec que Lina, que ha estat molt interessant i pràctic, que al final és el que busquem amb aquestes sessions, que realment després pugui ser de fàcil aplicació. En Christoph també ens dona les gràcies, ha estat excel·lent. Al final de la sessió, aprofito per comentar-vos-ho, quan tanqueu el Zoom us sortirà un petit enllaç que us porta un qüestionari de valoració que sempre ens ajuda a millorar tant per aquesta sessió com per suggeriments de possibles noves temàtiques que us interessaria que tractéssim en les properes setmanes. Crec, Alba, que ho has resumit també, que de moment no tenim dubtes. És molta informació que ara hem d'anar... Hem d'anar païnt, sí. Bueno, una mica la idea era aquesta, no? Realment enfocar-ho des del viatge del client, perquè sovint tendim, no?, a crear aquests continguts una mica... O sigui, la part difícil és seure, no?, és el que us deia, no?, i posar ordre a tot i poder-ho materialitzar a la web i a xarxes també. I a vegades amb aquest recurs és ben fàcil, o més fàcil, vaja, a donar-hi forma, no? Sobretot el que he vist que per aquí, que algú preguntava també, sí, veig per aquí el tema de les fitxes de negoci, que per exemple, revisant els diferents llistats dels assistents, he buscat aleatori perquè tampoc m'agrada dir, no, és que això està malament, no? I això m'entendreu, però sí que he anat veient que moltes de les fitxes de negoci no estaven reclamades, val? I això sí que és una... No sé, pels que estigueu aquí, és important que ho comproveu perquè val la pena tenir-ho en compte. Val. La Mireia, que ens comenta, com fer servir Matricool per planificar? Val, jo us explico. Jo els plans me'ls organitzo amb un calendari, en paper, i em faig una mica una taula amb un pla d'acció, no?, de data... tema, no?, o en aquest viatge del client, que pot ser que enfoco, però ho faig amb un document Excel o un document de que us vagi a vosaltres millor. Jo treballo així i després fins i tot m'agrada dibuixar-ho, no?, allò dels post-its, i m'agrada anar-ho posant, anar-ho planificant, i després en concret a Matricool el que faig és planificar realment les publicacions a les xarxes perquè no se'n passi res, no sé, per exemple, no?, si ara d'aquí el que us deia, probablement abans hi haurà un esdeveniment, doncs agafo com a referència juny, juliol i agost. Doncs em planifico les possibles publicacions, no?, de les extrec d'aquell document que m'he creat, amb el copy fins i tot, el tipus de text, i després me'n vaig a Matricool i m'ho enganxo. Així sé que si el dia 6 de juny has de fer una publicació sobre... les darreres novetats o les millors, per dir-vos una cosa, no?, les millors xerrades de TEDx, perquè és d'un esdeveniment en aquest cas, de TEDx pel en el after COVID, no? Ara venint idees, perquè ara precisament ara al maig m'ha de posar les piles amb els següents 3 mesos. Doncs el que faré és planificar-ho a Matricool, la publicació a Instagram, la publicació a Facebook, a LinkedIn i a Twitter, que són les xarxes socials que nosaltres fem servir, i si fem un post o no fem un post al blog, que en aquest cas probablement serà que sí, doncs evidentment jo ho tindré en el calendari i faré aquella publicació, però Matricool m'ajuda a seguir aquella línia de continguts a nivell de xarxes i ho faig servir així. Sí. Vale, Mireia, espero que et serveixi. Sí. No hi ha o sigui, al final amb això no hi ha una solució única, és a vegades el que et vingui o et sigui més fàcil per tu, sí? Vale. Molt bé, Montserrat, quants perfils de personatges ideals recomanaries? Bueno, jo no ho faria tant per franja d'edat, evidentment faria més d'un, però per exemple, a nivell de turisme cultural podria crear un o dos amb diferents variables, no? Clar, depèn del volum, però normalment, depèn del recurs, pues, miro de crear només un personatge. També està bé, a vegades va bé enfocar-ho no per edat, sinó una mica per les necessitats o fins i tot a nivell socioeconòmic, no?
una miqueta també de la capacitat, també ho enfoco així. Podria estar bé, sí, però a mi per edat no m'agrada tant, perquè penso que, sobretot a nivell cultural, o sigui, sí que és important, evidentment, si és un festival de música, no és el mateix el festival de Peralada, no?, que potser el Dítaca, no?, és un perfil diferent, però després amb això vosaltres podeu jugar, les edats les teniu del públic objectiu, però pensa en les necessitats, en allò que agrada. Potser té 35 anys i li agrada la gastronomia igual que un de 50. Jugueu també amb aquestes variables, no? Aviam, què més? Tenim a la Mireia. Val, aviam... No ho he vist. La Mireia, Mireia pregunta si vinculada amb la idea del viatge del client. Val, Mireia. No sé per què no m'apareixia el teu nom. Val. Exacte, sí, és el que us deia, adapteu el contingut al moment, per això precisament el que us comentava, no? En el meu cas ara estic treballant, fins i tot ho faig més comprimit, no, fins i tot no 3 mesos, potser faria cada 15 dies jugar, perquè hi ha tants canvis, és tan diferent que t'has d'anar adaptant, no? Per exemple, nosaltres hem fet un gir i hem anat a esdeveniments online, de moment, però això no deixo de penjar contingut que faci somiar la gent sobre els esdeveniments presencials, perquè no ens enganyem, ens adaptem, però no, en aquest cas, no, les xerrades no és el mateix presencial que online. Tot i així, ens hem adaptat i hem creat contingut i estem generant contingut online, no? Sessions en directe a Instagram amb speakers o... Bueno, parlant de temes, no? Pues a nivell més de cultura, d'educació, doncs, bueno, és donar l'enfoc. O sigui, al final penseu que aquest viatge del client no és estàtic, anirà canviant amb el temps i en funció de les circumstàncies i nosaltres ens hem d'anar adaptant. Ens hem d'anar adaptant a les situacions. Sí, vale. Sí, evidentment el que dius de sortir de molt a prop, sí. Per exemple, amb això dels continguts online, no sé si... ara aquests dies, precisament, estava veient el National Theatre de Londres, que està compartint aquests continguts el que us deia, bueno, obres de teatre passades a YouTube, i em sembla una pràctica excel·lent, no? Precisament no puc sortir de casa, però m'estan fent somiar i us asseguro que la que pugui sortir d'aquí, pugui anar a Londres, m'aniré a veure l'obra de teatre allà, perquè m'està fent molt feliç aquests dies tancada a casa veient aquestes obres de teatre, no? Penso que val la pena treballar ara online precisament per fer somiar la gent. Quan sortim, sortirem allà amb bandada a fer coses, eh? Crec que val la pena, sí. Sí. Hi ha moltes ganes de sortir, amb això tens tota la raó. Crec que més o menys hem resolt les qüestions més imminents. Mm-hmm. Esperem que hagi estat un webinar enriquidor i interessant. Gràcies a tu, Alba, per tot el temps i tots els coneixements compartits amb nosaltres aquest matí. I per la nostra part us emplacem ja al proper webinar, que serà demà mateix a les 10:30, sobre recomanacions de mesures de contingència per a treballadors i visitants per poder afrontar amb garanties aquesta reobertura que ja s'està començant a produir. I on tractarem temes com protocols de comunicació, la formació com a eina de prevenció o exemples de com actuar en establiments si malauradament s'hi confirma un cas positiu, entre altres qüestions. Sempre trobareu totes les sessions que estem organitzant en el web de jornades.costabrava.org i com hem comentat, aquesta sessió també ha quedat enregistrada i la podreu recuperar en qualsevol moment en el canal de YouTube Costa Brava Pirineu. Moltes gràcies, cuideu-vos i fins la propera. Gràcies. Gràcies a tots. Que tingueu molt bon dia i cuideu-vos molt.